En Rai Puig, aventurer i amant del mar. Després de recórrer mars i oceans per tot el món amb el meu caiac, ara navegaré la costa catalana en la cerca d'aventures, personatges, històries. Benvinguts a Gent de Mar. Follow me now, there is somewhere I want to go. You know me well, and that is how it is, it is, it is. You don't know how this came to be. Continuo el meu viatge cap al sud, deixant enrere el Cap de Creus que tantes bones experiències m'ha fet viure. Aquesta vegada visitaré els termes municipals de l'Escala, l'Estartit, Pals i Begur, explorant bona part de les meravelles naturals de la Costa Brava. Som-hi! I did not say I found a way out of my own mind. In the morning when I wake and the sun is coming through. Oh, you feel M'encanta aquesta sensació de vida nòmada lligada al mar. Aquesta sensació de tenir els sentits a flor de pell. Confiar en aquest paratge fugaç i desconegut alhora. Sentir-me vulnerable, però segur a la vegada. I try to get it down. Oh, you fill my head with pieces of a song I can't get out. Can I be close to you? Can I be close to you? Me'n torno a la mar, per seguir posant rumb sud, on començo a contemplar els primers granits típics de la Costa Brava i quedar meravellat per l'entorn. Com, per exemple, del barri marítim de Sa Tuna, pertanyent a Begur, amb les antigues barraques reconvertides en xalets residencials, un fidel testimoni dels temps romàntics que ja no tornaran. Of the feelings never told. When the evening pulls the sun down. Ei, Molt bones! què tal? Molt bé, tu? Veig que també navegues a vela, eh? Sí, estic recorrent la Costa Brava amb caiac i a vegades a vela també. Molt guai, molt guai. Escolta, quin vaixell més bonic que tens, eh? Vine, vine, puja, que te l'ensenyaré. Vinga, va, som-hi! Can I be close to you? Doncs, Quim, explica'm, amb aquest veler, el Bora Bora, quines aventures destacades has viscut? Bueno, doncs aquest barco i jo tenim moltes aventures, entre elles 3 atlàntics en solitari, Uau. després 5 atlàntics més, o sigui, en total 8, i l'última una volta al món. Caram, es diu ràpid, però imagino que això és un munt d'experiències. Bueno, compte que cada atlàntic més o menys és un mes per arribar des d'aquí fins al Carib, Sí, i la volta al món 18 mesos. 18 mesos. I, Quim, com és la vida amb un veler tants mesos quan estàs embarcat? Perquè suposo que hi ha coses positives, però no sempre és fàcil, no? Bueno, en solitari, des de l'eu no et pots barallar amb ningú. Clar. I quan vas amb gent, sí que és veritat que al ser un espai tan reduït, la convivència costa, però, vamos, al principi la gent que ve molt predisposada, amb la qual no he tingut mai cap problema greu, diguéssim, cap problema sèrio. Alguna discussió sempre hi ha, però per tonteries, de que si jo he rentat plats i tu no, i la tonteria d'aquesta que se soluciona ràpid. Com descriuries l'essència de navegar a vela? Què és navegar a vela per tu? Bueno, navegar a vela és navegar, o sigui, autosuficient, sense dependre de cap motor, vull dir, com jo dic, és gratuït. No? Sí. De moment el vent és gratuït i ostres, servir-te del vent per poder anar on vulguis, això
Això és una de les coses guapes I tant. d'aquests viatges. M'has comentat que ets de Begur. Sí. Escolta, anava a desembarcar ara mateix a visitar el poble. M'acompanyaries o què? Home, i tant, només faltaria. Sí? Sí, t'ho ensenyo. Caram, quin Molt de honor. gust. Doncs vinga, som-hi. Vinga, va, anem. I try to get it down. Oh, you fill my head with pieces of a song I can't get out. Can I be close to you? Passejant pel poble, m'ha cridat molt l'atenció aquestes cases amb aquestes arcades tan boniques. Què són exactament? Bueno, doncs això són les cases dels indians, que són gent begurenca que va marxar cap a Cuba, sí? Especialment a Cuba, també algun a Puerto Rico, però bueno, llocs caribenys. A fer les Amèriques, A fer les Amèriques, i van tornar aquí carregats de duros i van fer aquestes mansions, aquestes supercases. Suposo que ara és un atractiu turístic, no?, pel poble. Sí, la veritat és que són maques, és molta història, inclús aquí a Begur tenim la Fira d'Indians, que commemora tot això, és una festa molt xula a final d'estiu, cap a principis de setembre. Tu, que has rodat tant pel món, també tornar a casa, dius, no ens podem queixar pas, no? No ens podem queixar. Al final, és veritat que he voltat molt i, bueno, no seré jo qui digui, però com aquí no hi ha res. Perquè aquí és un conjunt, de paisatge, de menjar, de cultura, sí, és un conjunt de tot. Sí. Rai, jo com que sé que ets un tio d'aventures, m'agradaria obsequiar-te amb aquell llibre que el vaig escriure, que és una travessa de l'Atlàntic en solitari, amb el barco que has vist abans, i espero que t'agradi. Hòstia, tio, em fa molta il·lusió, me'l llegiré amb moltes ganes. Ha sigut un plaer. Moltes gràcies, en sèrio. Igualment, fins la propera. Ens veiem al mar. Per acabar aquesta etapa, visito les fantàstiques cales de Begur, com per exemple la platja d'Aigua Blava, que malgrat la pressió urbanística que ha sofert, no amaga pas la privilegiada bellesa de l'indret, que em recorda una cala de Menorca. Precisament, a Aigua Blava he quedat amb un bon amic. Carles! Hola, Rai, què tal, com estàs? Tot bé? Quant de temps? Bé. Com va tot? Molt bé. Escolta, Carles, tu ets arqueòleg subaquàtic. Correcte. Quina professió més peculiar. Sí. Què és l'arqueologia subaquàtica? Bé, l'arqueologia subaquàtica, ras i curt, seria estudiar el passat a partir de les restes materials que han deixat les diferents civilitzacions. Vale. I parlem d'arqueologia subaquàtica no marítima o no marina, perquè, diguem-ne, l'espai el que treballem nosaltres abarca molts escenaris. Seria des del mar, rius, aigües freàtiques fins i tot, estanys, llacs... I al llarg de la Costa Brava hi ha moltes restes arqueològiques submarines? No t'imaginaries. Quantes diries tu més o menys que podem trobar? No sé, 10. 800, més de 800 restes arqueològiques documentades. I aquí a Aigua Blava hi ha alguna cosa en particular? Aquí no t'ho imaginaries. Aquí el que tenim és unes restes arqueològiques des d'època romana fins i tot a època medieval. Era un punt importantíssim, tota la cala realment. Era un punt importantíssim de la navegació cap al nord, cap a Narbona, i era un dels punts importantíssims abans de passar al Cap de Begur, que te reserava justament, quedava reserat de tramuntana. Llavors, moltes vegades, quan feies aquesta ruta, si et trobaves aquest vent, es quedaven aquí. Doncs la veritat és que és un món que és desconegut per mi, però em fascina, em crida molt l'atenció. Escolta, Rai, fem una cosa. Jo tinc aquí 2 equips muntats de submarinisme. Si t'animes, podem anar a l'aigua i veure algunes restes que queden per aquí, que encara són visibles. Què dius? Jo sempre veig el mar des de dalt, però vinga, va, t'agafo la proposta. T'apunta? Doncs vinga, som-hi. Som-hi. No són les milles navegades, ni els quilòmetres recorreguts, ni tan sols els dies viscuts. El que fa veritablement un viatge són les persones que em vaig trobant durant el camí. Persones anònimes que, sense saber-ho, es comparteixen amb els narradors de la meva història. Tal com deia l'escriptor Joseph Conrad, pensava que era una aventura, i en realitat era la vida.